endavant, pas sempre endavant. Som vida, serem endavant, anem endavant, volem endavant, somiem endavant. La veu també és un instrument, igual que qualsevol altre, i a més és un instrument molt especial, perquè ho tenim totes les persones disposem de la veu i podem cantar. És un instrument que a més no hem d'oblidar que l'hem de cuidar, igual que si tenim una guitarra la cuidem, li canviem les cordes, l'afinem, la nostra veu l'hem de cuidar. I com la podem cuidar? Doncs al nostre dia a dia hem de procurar no forçar-la, no cridar i sobretot abans de cantar hem de procurar fer un escalfament vocal, un escalfament del nostre cos, perquè és la nostra caixa de ressonància i de la nostra veu, per així evitar lesions. Les persones tenim les veus diferents. Els homes la tenen més greu i les dones la tenen més aguda. Els nens tenen una veu que es diu blanca, perquè encara no s'ha desenvolupat, i la tenen més semblant a la veu de les dones. Per això, moltes vegades, quan els nens intenten cantar una cançó que la canta un home, els hi costa i veuen que no la poden cantar, perquè realment és massa greu per ells. La meva veu és la que expressa i la que explica la història, és la que expressa les lletres de la cançó. Per això és molt important. A més, en aquesta cantata encara és més important perquè és la veu de la Terra. La Terra ens està demanant ajuda, està dient que està malalta, que necessita que la cuidem. I les lletres, a través de la veu, és el que ens explica. Dibuixats al mateix cel. La primera imatge que tenim d'un grup normalment és la del cantant o la cantant. I això és perquè normalment és el que està davant de tot, de l'escenari, és el que surt a la portada dels discos, a la publicitat. No podem oblidar que a part de, en un producte així, en un producte musical, a part de la música, que és molt important, també està la imatge del grup. I també s'ha de cuidar perquè la imatge també ens està donant un missatge. S'ha de tenir molt en compte quan cantem i quan fem una cançó que els accents de la música i els accents de les síl·labes de les lletres coincideixin. Això és una cosa que cal respectar perquè el text s'entengui bé i que sigui gramaticalment correcte. Per exemple, no és el mateix cantar endavant que cantar endavant o cantar música que cantar musicà. No estem dient la paraula correctament si posem la síl·laba tònica en un altre lloc. Que no saben què és el fred i retroba els grans estels abans. Coneix altres deserts. Vale. Llavors, és que queda petit, desert. Sí, sí, perquè és que no m'arriba a l'aigua. Vols que la punxem? Vale. T'acabo aquesta frase? Sí. A la música moderna, tot i que seguim la partitura, l'hem d'intentar seguir per ser fidels al que posa el compositor, però hi ha una part d'interpretació personal, una part de proposta que fa el cantant que varia lleugerament una miqueta la partitura. En canvi, a la música clàssica sí que segueix exactament el que està escrit. Per exemple, hi ha una cançó a la cantata que és molt evident, que és la cançó de Victòria, l'última cançó, que, per exemple, jo la canto: endavant, fem de la terra un nou món per somiar. Si la volguéssim cantar correctament com està escrita la partitura, faríem: endavant, fem de la terra un nou món per somiar. Aquí li estic donant una part personal, una mica de flow, que és el que fa que, bueno, que la música camini una miqueta més i sigui una miqueta diferent al que posa la partitura. Després hi ha una altra cosa, que són els feelings, que són aquestes melodies variades que fan els cantants en alguna part de la cançó. Per exemple, podem fer: anem endavant, cantem endavant. Això seria un feeling que no està escrit a la partitura, però que el cantant ho afegeix de més a més per, bueno, per expressar aquest tros que és una miqueta més animat. Amb una mateixa frase, per exemple, aquesta de cantem endavant, podem fer aquest:
cantem endavant. Podem fer cantem endavant. Podem fer diferents coses. Podem millorar cantant, fent assajos, cantant les cançons a casa, practicant-les, per tenir molt clara l'estructura, l'afinació, la lletra, la dicció, totes aquestes coses tècniques. Però per mi, després, el més important és cantar la cançó amb sentiment. És fer la cançó teva i cantar-la des de dins. Crec que és el que fa més bonica una cançó. L'ha envoltat una visca a l'escalfor. També pot portar dolor. Quan canto, realment no estic pensant ni en les notes ni en l'afinació. Això és una cosa que si has practicat a casa i has assajat la cançó, és una cosa que et surt sola. El que penses quan cantes, i sobretot davant d'un públic, és en transmetre el missatge que vols, no? Tanques els ulls, a vegades va molt bé tancar els ulls, i deixar-te emportar per la melodia, per la lletra, pel moment, per les sensacions que et transmet el públic. Tot això és el més important. Les coses tècniques surten soles si les has practicat amb anterioritat. M'agraden totes les cançons i a totes tenen una part especial. Però potser si m'hagués de quedar amb una seria amb Record, perquè és una cançó que m'emociona molt. Penso en el missatge que vol transmetre, parla del tema del foc, dels incendis, i cada cop que la canto se'm posen els pèls de punta perquè em transmet molt aquesta cançó i és una cançó molt, molt emotiva. El fet que m'emocioni tant aquesta cançó és gràcies a que el lletrista i el compositor han fet una música i una lletra que lliguen a la perfecció. A més, en aquesta cançó la lletra explica que el bosc està en calma, que està tranquil, llavors la música al principi és molt suau, però un cop arriba el foc la música comença a canviar, comença a ser més tenebrosa, més puja la intensitat. I aquesta feina que fan el lletrista i el compositor a mi em facilita molt la feina, em facilita que jo pugui expressar i que jo pugui cantar aquesta cançó des de dins. Aquesta cantata m'ha permès cantar en diferents registres i m'ha permès descobrir també com és la meva veu en diferents estils. Per exemple, si mirem la cançó de Força, és una cançó molt rockera i que fa així. Ara és hora de lluitar i la terra rescatar, perquè si se'ns mor no tindrem ja cor ni cap. És així com més rockera. També tenim altres cançons que són més dolces i que la teva veu, bueno, ha de ser una miqueta més suau. El blanc és un os polar que viu en un món glaçat. I altres cançons, com per exemple la de Il·lusió, que és un reggae i que l'has de cantar amb una miqueta de marxa. Hem d'ajudar-la que pugui respirar. Hem d'ajudar-la que ens pugui abraçar. I això és una cosa que a mi personalment m'ha enriquit molt. Volem endavant. Diguem endavant. Cantem endavant. Per sempre endavant. Som vida. És guai, eh? Sí. I d'aquí, per mi, està millor aquesta coma. Però...